¡Visca, visca, visca! ¡Sala antirracista! Bueno, hemos venido, somos el Espai Antirracista y hemos convocado una acción el día de hoy que se celebra San Jordi porque hay presencia del partido Plataforma por Cataluña. ¿Quiénes son ellos? Un partido que promueve o busca, digamos, normalizar lo que es la xenofòbia. Els Mossos, el seu exèrcit, han vingut a protegir-los. ¡Visca, visca, visca! ¡Sala antirracista! ¡Tothom és de casa! Diem que Plataforma és racista perquè classifiquen la gent per raons d'origen i color de pell. Volen dividir-nos entre els de casa i els de fora. Diuen, primer els de casa, com si els de casa no fossin totes les veïnes i els veïns de Salt. ¡Fora racista! ¡Fora plataforma! ¡Fora racista! Viva la plataforma! Hem seguit fent les activitats tal com estaven plantejades. Jo he tingut l'oportunitat de fer unes quantes cançons i la gent de Contaminando Sonrises han fet una petita obra de teatre. Això va pel públic i per la gent de Salt. Volem un Salt lliure de racisme, on l'origen i el color no sigui motiu de cap discriminació.